Les instal·lacions del Far de Calella van ser l'escenari divendres passat de la recepció que l'Ajuntament va fer a un grup d'executius d'agències de viatges de Rússia. D'aquesta manera s'ha volgut agrair la confiança que els russos mostren cap a la nostra ciutat a l'hora d'escollir la seva destinació de vacances. En aquest sentit, les xifres parlen de manera molt clara. Aquesta temporada turística, que hem deixat enrere, s'ha incrementat el turisme procedent de Rússia en un 40% i ja representa una quarta part dels turistes que venen a la nostra ciutat a passar les seves vacances. Com a xifra indicativa de la importància d'aquests turistes, cal destacar també que el 70% dels russos que visiten Espanya passa per Catalunya. La repercussió econòmica parla d'uns 500 milions d'euros als que s'han quedat a casa nostra. La recepció del passat divendres va estar encapçalada per l'alcaldessa Montserrat Candini, qui va explicar que una de les prioritats de l'Escola Oficial d'Idiomes que obrirà les seves portes a Calella durant els propers mesos és la d'impartir el rus entre el personal d'hostaleria i turisme. Precisament, una de les queixes dels turistes russos fa referència a la dificultat de trobar personal que els atengui en la seva llengua. De fet, actualment ja s'imparteixen classes de rus per a comerciants cada dimarts i dijous a l'aula de formació d'adults a la fàbrica Llobet Guri, uns cursos promoguts per l'Associació de Comerciants Calella Centre Comercial.